Sí, segur que m'ha agarrat fent de cine. No, però ell fa unes quantes i acaben sempre triar pitjor. No contra els homes, sempre són més lletges. Bé, bona nit, benvinguts. Avui més encara, perquè l'oratge té mèrit, tots que esteu així, i vos lo agraïm de veres. Avui, en este acte, en esta conferència de presentació, comencem un any més el cicle de conferències de l'últim dijous de mes. Serà ja el que fa 9 consecutiu, per tant estem molt contents, la Junta de Grup d'Acció, de continuar en este cicle cultural, que la idea és continuar fent-lo mentre vosaltres no vos canseu. Per a este acte contem avui en la presència de Joan Benet Rodríguez, Joan Benet, com tot el món ho coneix. Joan Benet, si diuen que els valencians tenim fama d'autodidactes i de creadors, doncs Joan Benet és un clar exemple, per no dir el màxim exemple, d'això. Ell és novel·lista, poeta, articulista, dramaturg, director de pàgines web, ensayista, i tot això en constància i en treball i en un valor afegit, que ho has tingut que fer més tard del que tu hagués volgut per el teu treball, no? Per la teua vida castrense. Entonces, tot això té molt més mèrit. I avui tenim així a Joan Benet per a presentar, potser és un poquet l'excusa perquè vingueres, perquè el llibre realment, el primer lloc on va estar a abast de la gent va ser en la Fira de Meliana, l'any 2009, però no ho havíem presentat, i entonces realment teníem un deute en ell, i anem a presentar avui el llibre Entrellat i en Saó, el refraner valencià. Evidentment, un llibre recopilatori no pot ser un llibre autobiogràfic, però jo crec que el títol, en certa mida, sí que ho és. Este Entrellat i en Saó sí que pot definir molt bé el valencianisme de Joan Benet. Un valencianisme que l'ha fet, cosa molt difícil, i vosaltres ho sabeu, ser apreciat i volgut en tot el món valencianista. Ningú parla mal d'ell en este convuls valencianisme actual, i allà on va tot el món ho vol. Això és molt bonico, a tots ens agradaria, a voltes no ho aconseguim, però bueno, Joan Benet és un valencianista entrellat i en saó. Jo no vull presentar, sabeu que no m'agrada fer una presentació biogràfica perquè a més ens coneguem, Joan és la tercera volta que parles així en el grup, i entonces més que una presentació i de llevar-te temps, vos vaig a deixar compartir una reflexió, un comentari d'això que estàs llegint, d'una associació d'idees, que este matí, quan estava llegint en una pàgina web, en València Freedom, n'hi havia un comentari, pense que era de Tanorum, que dia algo així, parlant del tema de la porta, com no, i dia algo així, este és el gap, 2 punts. El diumenge xillant-li a la porta i el dijous presentant un llibre. Això és el valencianisme que a mi m'agrada. I jo, en aquesta associació d'idees que vol dir, m'han recordat que el diumenge Joan Benet estiguem nosaltres xillant a la porta i avui està així presentant un llibre. I aquests són els valencianistes que mos agraden. Quan vulguis. Hola, bona nit a tots. Bona nit. Moltes gràcies, Manolo, i moltes gràcies al grup d'Acció Valencianista per acollir-me en el seu sí i per donar-me l'oportunitat de presentar el meu primer llibre, Entrellat i en Saó, el refraner valencià, en este gran saló d'actes d'esta entitat valencianista senyera del valencianisme més pur i actiu. Ara, després d'este agraïment, vaig entrar en matèria dient que els refrans, proverbis, frases fetes i unes altres formes de comunicar-se d'una manera fixa i establida és tan antic com la mateixa parla, ja que totes aquestes maneres d'expressió arrepleguen dins d'elles tot un gran saber en moltes poquetes paraules, tan poques que a voltes en sol dir estes 5 simples i curtes paraules, qui la fa la paga, ja estem dient prou. I qui ho estigui escoltant, així no ho ha d'entendre, pues en este cas, aquestes paraules són una sentència tan lapidària que pense que no pot haver ningú que no ho entenga el que vol dir. Una de les característiques més destacades dels refrans i els proverbis, encara que no de tots, és la seva cançoneta. És a dir, la majoria dels refrans porten cert tipus de rima entre el final del mateix i una parada fonètica central a modo dels hemistiquis utilitzats poèticament en alguns tipus de versos.
fent que la majoria d'aquestes sentències estiguen dividides en dues parts, una a cada banda d'aquesta parada fonètica. La primera part estaria orientada a descriure o plantejar una situació i la segona part donaria una possible resposta o solució tancant en ella l'ensenyança que el refrà o el proverbi vol aportar-nos. Com a exemple, posaré el refrà que diu no s'ha fet l'infern per a bobos, sinó per a dropos. Després de bobos he fet una parada i fins ahir és la primera part del refrà, plantejant una situació. I des d'ahir fins al final del refrà te diu per a qui és l'infern, donant-te aquesta ensenyança que hauries de seguir, pues per això són els refrans, per a escarmentar en ells i poder seguir les seues ensenyances. Però la veritat és que en la majoria dels casos no són moltes les persones que segueixen els seus consells, però, això sí, en passar en temps i l'ocasió, moltes voltes ens donem compte que el refrà al qual no li fèrem ningú cas portava tota la raó del món. A més, seguint en la qüestió de la rima, he de dir que aquesta rima que normalment solen tindre els refrans, i dic solen tindre, pues hi ha alguns que no la tenen, com per exemple el refrà quan més fan, manco tenen. No és de baix, pues complís una funció molt concreta, encertada i específica, que és la de fer més fàcil recordar aquest proverbi o aquest refrà per a poder utilitzar-ho en l'ocasió oportuna. Tots sabem que és més fàcil recordar un poema quan té una bona rima que un passatge en prosa per bonico que siga. Qui no es recorda d'aquest refrà tan conegut i tan popular que diu a la taula i al llit, al primer crit, on la rima es veu molt clarament en les paraules llit i crit. Aquestes formes d'expressió solen ser d'un ús popular i la majoria de les voltes ningú sap d'on han vingut o qui les ha dit per primera vegada. I en això no hem de confondre els refrans en les frases fetes que un personatge pot dir en un moment donat i que passen a la història unides a aquest personatge, encara que després se modifiquen o canvien algunes paraules. Podrien resumir un poquet la qüestió dient que els refrans són anònims i les frases fetes tenen un autor conegut. A més, les frases fetes no han de tindre rima necessàriament i en moltes ocasions, més que una ensenyança, el que transmeten són pensaments filosòfics o idees molt concretes. Per exemple, apuntar la frase, a força de construir bé s'aplega a ser un bon arquitecte. És una frase atribuïda a Aristòteles i que per ser un personatge conegut i reconegut sempre estarà unida a ell i, com podem veure, no té rima, però sí una bona ensenyança. Tampoc hem de perdre de vista que no en poques ocasions el que comença sent una frase d'una persona coneguda en el pas del temps aplega a perdre's de vista qui la digué per primera volta o per a quina ocasió. I en aquest moment comença a atribuir-se la frase a unes altres persones segons els interessa. En acabant, per no dir de qui és la frase i sense donar-nos compte, s'oblida que un dia fon una frase dita per una persona en concret i passa de ser una frase feta a ser una frase d'ús popular que s'acosta molt a lo que seria un refrà i que en el pas de més temps encara passen directament a formar part dels refrans i de la ser popular. I així començarà a anar de boca en boca sent de tot el món i de ningú, com és la frase següent. Lògicament, ara lo urgent és esperar, que en un principi segur que estigué atribuïda a alguna persona, però que a hores d'ara ningú, o pràcticament ningú, sap qui fon el primer que digui aquesta frase. Jo no ho sé. Passem a una altra qüestió. Els refrans com a tals no són molt senzills de classificar en categories d'amor, de pau, d'amistat, d'animals, de treball. No és gens senzill. Pues en la majoria de les ocasions, els refrans són frases molt camaleòniques i que en moltíssims casos un mateix refrà igual pot servir per a fer-li veure a algú
que s'ha equivocat per sencer o per a fer-li entendre a un altre que el millor és pujar el més alt possible. I en això tenim el que deia és que és molt difícil poder fer una classificació dels refrans per categories, gèneres o matèries, pues alguns dels refrans podrien estar no en 2, sinó en 4, 5 o 10 categories. Com a exemple, apuntar el refrà que diu «Fi la lluïssa i portarà camisa», que vol dir que si un vol alguna cosa, el millor és que un mateix lluite i faça per aconseguir-la pels seus propis mitjos. Com podem veure, el camp d'acció d'aquest refrà és immens, sense tindre res a veure que Lluïsa file o no file, o que porte camisa o que vaig a noeta. És per aquest motiu tan fàcil d'entendre que pràcticament tots els refraners, i el meu també, a soles solen estar classificats per ordre alfabètic, que és la manera més senzilla i a la mateixa vegada la manera més coherent de classificar-los i cadascú en llegir-los ja farà memòria dels que més els agraden o més s'acosten a lo que vol expressar en un moment donat. Ara ens trobem en una altra qüestió molt interessant dels refrans, el tema de la territorialitat. Però què és això de la territorialitat? Pues molt senzill. Com passa en moltes ocasions i situacions, n'hi ha algunes en concret que són pròpies d'un lloc i que fora d'aquest lloc no tenen massa sentit, i els refrans no són una excepció. És conegut per tots que quan en un lloc del món és hivern, en l'altra banda del món és estiu. I si uns cultius floreixen en estiu, no poden florir en tots els llocs del món en els mateixos mesos. Com a exemple apuntaré el refrà que diu «En abril, aigües mil». Este refrà no té el mateix sentit així en València, on el 20 d'abril de l'any passat tingueren una temperatura mitja de 12,3 graus centígrads, que el sentit que puga tindre en Helsinki, capital de Finlàndia, on el 20 d'abril del mateix 2010 tingueren una temperatura mitja de 2,6 graus centígrads. En aquest sentit, la territorialitat té un paper importantíssim. I no em resistisc a ficar un altre exemple en el refrà Sant Joan, el dia més llarg de l'any. Això és així en València i en les ciutats i països del seu voltant. Però no en les seues antípodes, que és Nova Zelanda, pues encara que allí Sant Joan també és la nit i matinal del 23 al 24 de juny, no poden dir el mateix, pues realment és tot el contrari a lo que predica aquest refrà. Ara anem a clavar-nos de ple en una altra qüestió que també marquen a foc els refrans i els proverbis. Són els usos i costums de cada país, regió, comarca o qualsevol territori. Pues el que s'utilitza en un lloc en concret pot no utilitzar-se en un altre, o el que és detallat en un lloc igual no ho és en un altre lloc. I per exemplificar este extrem vaig a ficar este refrà. Déu proveirà de calces i qui odia no tenia cames. Déu és la deïtat que els cristians senten com a el Salvador, però estos refrans que parlen de Déu no tenen el mateix significat en la Índia, per exemple, on majoritàriament no són cristians, sinó hinduistes, jainistes, sikhistes o brahmanistes. I la figura de Déu els diu molt poqueta cosa. I en això ens trobem que n'hi ha molts refrans que a soles es poden dir en un lloc més o manco ample, però que no serveixen per a uns altres llocs. I quan això ocorre, el saber popular fa d'institució literària i ell mateix canvia les paraules que no s'adapten al seu entorn per unes altres que s'hi ho fan. I així ens trobem en refrans que són d'àmbit mundial i que es diu el mateix en qualsevol llengua i en qualsevol lloc del món en moltes poquetes diferències, i els que són propis d'un lloc en concret. Però encara així, la pràctica totalitat del món tenen els seus propis refrans que són intransferibles i que formen part de l'acer propi d'un lloc localitzat.
Aixina frases com quedar-se a la lluna de València o en Sisona les dones tenen la figa reona són eminentment pròpies de la nostra pàtria valenciana i evidentment no són les que es dirien en Xina, però segur que allí també tenen els seus propis refrans localitzats en els seus propis pobles o ciutats. Ara m'aneu a permetre deixar un poquet a banda les directrius generals dels refrans i els proverbis i m'aneu a deixar que durant uns quants minuts parle del llibre que avui estic presentant així en el Saló d'Actes del Grup d'Acció Valencianista, sabent, com sé, i com sap tot el món, que en un principi l'autor d'un llibre no és la persona que està més capacitada per a poder parlar del mateix, pues com passen els xiquets, per molts que es tinguen, per als pares no hi ha ningú que siga lleig. I clar està, sempre el llibre que es presenta és el millor, el més encertat, el més compromès en el seu moment històric o simplement és el llibre que avui presentem. I en aquest cas, el llibre que avui presentem i que nos ha reunit així és el meu refraner, entrillat i en saó, el refraner valencià. Encara que sé que molts de vosaltres ja ho teniu i espero que vos hagi agradat la seva lectura. Entrillat i en saó, el refraner valencià, com el seu propi nom indica, és un recull de refrans i proverbis de la llengua valenciana, però en això no vull dir que estiguen tots els refrans i proverbis que es puguen trobar escampat pel nostre regne. No, ni molt manco. És més, segur que tots vosaltres coneixereu algun refrà que no estarà replegat en el llibre i que segur serà el primer que anireu a buscar. I en les pàgines del mateix. I en això segur que serà també el primer que tirareu en falta, portant-vos una gran desil·lusió. Però, evidentment, en una obra d'aquestes característiques resulta quasi impossible arreplegar tots els refrans d'un territori en concret, i més encara d'unes terres com són el nostre regne de València, tan riques en tot tipus de paraules, expressions i, evidentment, de refrans i proverbis. De totes maneres, vos puc assegurar que seguís sent la tasca de replegar tots els refrans que els meus oïts escolten o els meus ulls llitgen, a més de les aportacions de les persones que han llegit el llibre i han tingut a veure dir-me els refrans, proverbis o frases fetes que no estan arreplegats en el llibre i que ells coneixen perquè sempre s'han dit en el seu poble, en el seu barri o en sa casa. I així, per a quan siga el moment adequat de fer una nova edició del meu refraner, esta puga ser àmplia en més refrans i proverbis dels que ara mateixa consta l'obra. També vull fer notar als lectors del llibre que entre tots els refrans trobareu alguns que són molt pareguts, però he cregut convenient de replegar totes les accepcions dels mateixos sempre que els refrans siguin lo suficientment diferents com per a que, sent el mateix, hi hagi persones que es troben més a gust en una accepció i unes altres persones en una altra. A banda d'això, també vull fer força en la qüestió de que en el llibre he modificat 8 refrans, els quals alguns segurament coneixereu en la seva forma original, però que a hores d'ara la modificació té tot el trellat del món, pues no m'estic referint a d'aquests que utilitzen paraules més o manco antigues, com el refrà conforme l'hace l'albarda, pues això té igual, ja que, a més, este extrem enriquís el nostre lèxic. M'estic referint a que els valors humans han canviat una miqueta i el que en un moment donat de la història calia o era de trillat, avui en dia i a hores d'ara no ho estan, havent sigut substituïts aquests valors per uns altres, els quals són els que he intentat reflectir en el llibre. Però com no podria ser d'una altra manera, d'una de les coses que em sent més orgullós és de la meva aportació al refraner. A veure, tots en les nostres vides hem tingut dins de nosaltres eixa flameta que se mos ha encès en el cervell per a dir eixa frase ocorrent, graciosa o que porta més raó que un sant i que assevera, defineix o marca un aconteixement
i que fa entendre una complexa situació en dos paraules concretes i encertades, però que a voltes, en la majoria dels casos, no caem en el compte d'apuntar-les o de retindre-les en la memòria per després utilitzar-les en una altra ocasió, i aquesta és exactament la meva aportació. I vaig a veure un poquet d'aigua. Se m'està anant la veu. Ja estic acabant. Durant llarg de termini de temps de la meva vida, jo sí que he apuntat, guardat i atesorat les meues frases més ingenioses per a quan aplegara el moment, i este ha sigut el moment, triar les més encertades o les que més pogueren acostar-se a un ús generalitzat i poder plasmar-les en un llibre. I ha sigut en este llibre que avui presente, en Triat i en Saó, el refraner valencià. De veritat, espere i desitge que li tragueu tot el suc a aquestes 9 aportacions meues i, evidentment, a tot el llibre sencer, el qual arreplega part del saber i de la ser popular més arraigat del nostre regne. Este llibre ha sigut realitzat durant llargs anys de ma vida, xerrant en uns i en altres, caminant de poble en poble buscant eixos refrans que, a voltes oblidats per utilitzar paraules que ja no estan de moda, o bé oficis que han desaparegut. Així com també he buscat els originals d'aquests refrans que han sigut substituïts per uns altres i que he pogut posar a l'abast de tots vosaltres per a que, si ho trobeu de veritat entrellat, pugueu fruir d'ell. Ara, a soles, me resta donar-vos de nou les gràcies a tots per haver vingut a abrigar-me en el vostre calor, el qual sent tan a prop com si estiguera colze a colze en cada un de vosaltres, i com no, tornar a donar-li les meues més sinceres gràcies a Manolo Latorre, com president d'esta gran casa de tots els valencianistes de pro, que és el grup d'Acció Valencianista. Moltes gràcies a tots i a totes, i recordeu que llengua valenciana, patrimoni de la veritat. Bueno, anem a aprofitar que avui ha sigut més curtet i si voleu preguntar qualsevol cosa, els llibres que vulgueu que us firme Joan, ara quan acabem, però mentre podem fer una tertúlia, si voleu. Home, ho tens en paraeta. 10 euros. 10. Jo te volia preguntar, va, Joan, és cert això de que per a cada refrán n'hi ha un contrarefrán, un altre refrán que ho compensa? Sí. És cert, no? Sí, sí que és cert. Tots tenen com si fuera el yin-yang que diuen els xinès. Tots tenen una banda bona i una banda que és la contrabuena. No mala o roïna, sinó la contrabuena. Tots tenen, o la majoria. Què més? Alguna coseta més? Alguna pregunta més? Encara que no sigui del llibre, voleu parlar d'alguna cosa, aprofiteu. Això passa molt sovint, que la gent sap els refrans en castellà, però en valencià no... Segur. Què més? Quan acabem a les 9:30 sempre teniu coses que preguntar. I avui que tenim temps... Ara que diu vostè de gràcia de ser valencià, me pareix que en Valencià Frido una volta llegí una frase que m'agradava moltíssim, que deia que alguns busquen la sort i uns altres hem tingut la sort de ser valencians. Me pareix que era de Valencià Frido, no? Sí. I me solidarice totalment en aquesta frase.
te volia parlar de la Porta. Pues que diga lo que diga. De quan la varen detindre per no sé què feia en l'Hotel Astoria. A tu, que així siguen tots els mitjos. Bueno, jo crec sincerament que se va fer el que se tenia que fer. Veient les imatges s'hauria pogut fer molt més, perquè realment anava desprotegit totalment. Només que anava Josep Guia, el conegut nostre Josep Guia, pegant espentes, però tampoc se tenia que fer més. Realment el que haguera fet alguna més estava mort perquè estava gravat per tots els mitjos i la repercussió millor hauria sigut negativa. D'esta manera, inclús en Itàlia, no sé si ho he llegit, el Corriere della Sera i diversos mitjos de comunicació han parlat molt bé. Han parlat de grups anticatalanistes, de grups en contra de la independència que definia la Porta. Allí no han parlat d'extrema dreta ni d'ultres. Allí han parlat molt bé. Entonces, la repercussió ha sigut en tot el món. En Espanya, en totes les televisions, en tots, en Galícia, televisió gallega, televisió basca, televisió andalusa, la CNN també ha parlat. Ja t'he dit que en Itàlia tenim 3 diaris que han parlat també recopilats. Jo penso que ha sigut un èxit. Sempre n'hi ha gent que voldria fer alguna més. N'hi ha gent, ara m'està dient Enrique, que no se va enterar. El problema d'aquestes convocatòries és que no pots fer una convocatòria com a grup perquè després la multa te la menges tu i no te la donen. Si no te la dones ja és desobediència a l'autoritat. Si tu vas a protestar, te poden multar per una contramanifestació, però si tu demanes i te diuen que no, ja és desobediència a l'autoritat. Entonces ja és millor anar espontàniament, com anaven els que estiguen allí, que ens trobaven allí, ningú sabia que anaven, i per això alguns vos enterareu. Sempre us dic el mateix, internet. És l'única manera que tenim de convocar-nos sense fer una convocatòria oficial. Per això i per tot el demés. Dime, Inés. No, però parlaren de nosaltres. El 9 d'octubre ni parlaren. Però a tu ja no t'assusta això. Tants anys ja, no? Tants anys diguent això. Quants anys porten diguem-nos això? Molt bé. Bueno, les joventuts del GAP han demanat una entrevista en la delegada del govern per demanar explicacions per tota la policia que ens envia per protegir els terroristes que estaven enfront. Perquè no sabeu que una des que vingué, Núria Cadenas, va ser condenada a 6 anys de presó per ser de terra lliure i va en les llistes del senyor Laporta. No, va ser condenada, el que no va complir-les, va complir 4 anys, vora 5 anys va complir, però la condena era la que era. Sí, jo seguia, la coneguem tots ja de molts anys. Contesta tu, si vols. Com le diuen? Miguel Domínguez, sí. El senyor Domínguez l'any passat en Espochove, no enguany, l'any passat quan ficaren en Acció Cultural a 20 metres nostre, que per això no ven anat enguany, anaren el president de Joventuts, Gonzalo i jo, a parlar en ell perquè estava per la fira, en un guardasquenes. I anem a parlar i dic, bueno, això és el que està passant, perquè Acció Cultural està així i tal, i el tio mos mira con la xuleria que té, que això sí que ho té, i me va dir, para mí sois todos lo mismo. Qui se n'anà? És el senyor Domínguez. Nosotros nos contestan en castellà. Pues bé. Però encara esperes que la premsa valenciana diga algo? ¿De veres ho esperes? ¿Esperes que la prensa valenciana diga algo? Això, al pessebre, tots. Ja ho sabem.
Bueno, la premsa valenciana és la que és. Ara pareix que províncies es comença a treure alguna altra volta, perquè han canviat de director, este nou és de Badajoz i l'únic que li interessa és vendre diaris. I segons s'ha donat compte de que el valencianisme és el que quan províncies venia diaris és quan parla de valencianisme. I pareix que torna una altra volta a manejar el tema. En lo de la porta i tal sí que ha dit alguna cosa. Fins a quan no ho sé. No me'n recordo d'això. Si algú se'n recorda, per a Elx? Elx. No me'n recordo. Bueno, és més de lo mateix, no? Bueno, doncs tinc que dir també, aprofitant, que havent convocat, no sé si us heu enterat, un concurs poètic pel dia 3 de març, el dia de la llengua valenciana, que se recitarà davant de la tomba d'Ausiàs Marc, que el grup des de fa més de 30 anys, tots els anys s'acudís allí. Victòria és la coordinadora del concurs, si algú vol participar, les bases crec que estan penjades en internet segur, en el tauló d'anuncis, i si no parleu amb Victòria. Tu també, Joan, si vols fer alguna coseta. Pues, la idea és començar enguany i tots els anys anar fent allí a les 12 del matí davant de la tomba d'Ausiàs Marc. Perquè la veritat és que els últims anys ens havia quedat un poquet coixo l'acte, perquè abans venien els xiquets de l'Acadèmia de Lola a recitar, ja últimament no coincidim, i entonces Victòria va tindre la idea de fer nosaltres un recital de poesia curteta, més que no anem a competir en a Font Ramon. A millor Joan sí, però nosaltres no. Vull dir, és expressar els sentiments en mode de verset i poder recitar-los davant de la tomba d'Ausiàs Marc, parlant de la llengua valenciana, d'Ausiàs Marc o de lo que cada un vulgui. És el que vulgui. Entrando en la catedral, entrando por la puerta de la Almoina, la románica. Nada más entrar a la izquierda en el suelo. Lo que pasa es que si vas en un día normal, hay bancos encima. Ese día los quitan. Ese día a las 12 se puede ir a ver y estaremos allí todos. Dir-vos també que l'últim dijous de mes de febrer, que crec que cau 26, si no m'equivoqué, la conferència serà a càrrec de l'historiador Manolo Matas i el títol de la mateixa és La divisió provincial del Regne de València. Que molta gent pregunta des de quan se va dividir el regne, el tema de les comarques, és una cosa que han hagut prou de consultes i vam pensar que seria una bona idea que un historiador ens clarificara el tema. Entonces el dia 26 tornarem a estar així. Sí, la conferència de l'últim dijous de febrer serà això. Bueno, i també anunciar-vos que el dia 7 de març se complís el 30 aniversari de les normes del Puig. El grup d'acció va ser una de les entitats firmants. De fet, la firma la va presidir la senyora Facsímil del GAP, la que traguem el dia del Premi Altar i en les ocasions que està ahí en la sala blava. Entonces, para conmemorarlo, el dia 10 farem una taula redona, ja se vos informarà perquè tenim abans la conferència de febrer, farem una taula redona així en el local del GAP en tots els firmants que vulguin vindre. Nosaltres anem a convidar a tots, incluït el senyor Simó Santonja, que va ser el notari que alça l'acte, le convidarem a veure si vol vindre, i farem un acte, crec que pot ser molt bonico, un acte d'unitat al voltant de la norma del Puig, i cada un que, pues, jo crec que la idea és, primer, que mos conten on estaven ells ese dia i per què anar, eren anècdotes, i després, situació actual a la norma del Puig per cada un. I a veure si així tornem un poquet a reviscolar la unitat ortogràfica de la normativa com a primer pas per a la unitat del valencianisme. També vos convidarem i ja vos informarem.
Tot això és el que tenim previst. Si algú té alguna idea més o alguna cosa més, que ho diga. I si no, doncs, bueno, aprofitant que fa fred, ens anem ja a la picadeta i avui acabem més pronte. Moltes gràcies.